la refem i tinguem a veure a la lliga també el 29. Donem les gràcies a l'Ajuntament de Canals, al Club Ciclista El Pinyón, el de nom d'Escadis, i hem recaudat 1.250 euros, així que gràcies a tots per col·laborar. I ara, xica, hi posarem gràcies. Jo primero. Gràcies! Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. Moltes gràcies a tots que hem vingut així a rifar. Avui t'he rifat com a mare. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Mira, així tinguem la dona més major. I així baix tinguem l'home més major, que puja també per casí. Afillat en canal. L'home de la construcció. Un home major que diga que yo no puedo decir esta o la otra, porque si lo digo yo, queda malamente. Bueno, Montañana, mono. Pau. A la una, a les dos i a les tres, quina? Ja? A la, roba. Jo no tinc, jo no... Ara està... Va, puja la bicicleta i ja per casi dalt. Això és de carbono. Això és de carbono, això és el millor que va. Això la tira de portugueria per acabar. Ara va, primera bicicleta, va. 4.314. 4.314, el xec i bici. Ara va. Va, que puja. Ui, ui. Vale, maqui bicicleta. Donar per el consellat de deport. 5.333. 5.333. Ara va. 5.333. Iiii, mira, ha faltat la coma. M'ha faltat el pico. Ara va. Sí que bicicleta. Va el número. Ai, mare, que número més bonico. Ries, ries. 5.793. 5.793. Va. A qui li ha tocat? Mira, mira, mira. A veure. A veure, va. Puta. A veure, a veure. Molt bé. A veure, aquí. Moltes gràcies a tots i fins l'any que ve. A veure, gràcies a tots.